Benvinguts al Castell d'Amur, on presentem el segon concert del 17è Festival del Romànic i dels Castells de Frontera, amb un programa coral que ens presenta Noctes, un grup de cambra jove, dirigits per Maria Mauri, en el que han volgut donar un cant d'esperança i d'alegria dintre aquest marc que ens està provocant a tots la pandèmia. I per això l'hem anomenat Temps de Cants. Temps de Cants, en el que hi ha una primera part que farà referència a autors universals amb música coral sacra, amb autors dels quals vull destacar el final de la primera part, que és el català Josep Vila i Cassanyes. I la segona part és música profana catalana, amb arranjaments de cançons populars, per donar aquest aire també de proximitat al nostre territori, al nostre país, a la nostra nació. Per tant, Temps de Cants està fet des de la visió universal, a la primera part, i la segona des d'una visió molt nostra, molt catalana. Esperem que gaudiu d'aquest concert i desitgem que l'any que ve, com ha dit el president, ens puguem retrobar presencialment al Castell d'Amur. Bon concert! Oh!
Thank you.
por